Bona nit, sóc Jordi Grau, el reporter imparcial. Estic davant la porta de la saviesa feta home, el comandante Guardiola. Sembla imminent la seva renovació i hem volgut... Perdoni, però què fa vostè aquí? Hem rebut una denúncia dels veïns. Ens veiem obligats a entrar. Sisplau, deixi de gravar. Ah, sí, ara mateix. Quedin-se aquí i no es moguin. Pot ser molt perillós. Molt bé, molt bé. Compte. Sí. Vinga, seguim-lo. I tu no deixis de gravar, eh? No deixis de gravar mai. Oh! Caram! Mira que previsor! Ja ha fet les maletes pel proper partit. Però si demà el Barça juga al Camp Nou. Londres? Però per què vol anar a Londres? No! Què és aquest crit? Mira! Oh, a veure... què és això? Què fan aquí? No. Els hem dit que segueixin fora! Perdó, però què està amagant? Què amaga aquí? Ah! Una samarreta del Chelsea! No estarà insinuant que... Vaig a continuar la investigació. I deixeu de gravar! Cony! Tu no paris de gravar o et tallo els collons, eh? Ah! Què és això? Però què coi li passa? Escolti! Jo crec... No! Però què és això? Escolti! Però... No deixis de gravar, eh? No deixis de gravar. Però què és el que li ha fet tant de mal? Bomber? Hola? Es troba bé? Vol un caramel d'eucalipto? A veure què t'entra a les mans. Oh! Què fa donant la mà? Abramovich, el propietari del Chelsea! Això vol dir que... Ah! Què ha passat? La llum! Un moment, que poso la visió nocturna. On estàs? On estàs? Corre! No sé si està gravant, però s'ha consumat la pitjor de les tragèdies. El contracte del Pep amb el Chelsea. Oh, quina por! Pero esto del fichaje no será cierto, ¿no? No, a veure, és que aquest gag l'he dirigit jo i me l'he inventat perquè fes una mica més de por. Quin descans! Que no me l'he inventat, que és veritat. Que no, que me l'he inventat. És veritat. Que no, que me l'he inventat. És veritat. Que no. Que no me l'he inventat. Escolta'm, Jaume, espera un moment, que poso el següent gag i després continuem, eh? Me l'he inventat?